Hola, soy el Joan y voy a recomendar-vos un llibre que ja ha esdevingut un clàssic de la literatura portuguesa, el llibre de Desassossec. Es tracta d'una obra de Fernando Pessoa, escrita entre els anys 1913 i 1935, encara que no fou publicada fins l'any 1982 en la llengua original. La primera edició en castellà, a càrrec d'Àngel Crespo, va veure la llum l'any 1984 i no va ser fins el 2002 que vam poder gaudir-la íntegrament en català, gràcies a una edició de Quaderns Crema. La figura de Fernando Pessoa no ha deixat de créixer amb el pas del temps. Any rere any augmenta l'interès per la seva obra. Fou un escriptor molt prolífic, que en morir va deixar un munt d'escrits apilats als baguls de casa seva. A dia d'avui, continuen veient la llum textos inèdits que l'autor va signar amb el nom de diferents heterònims, com Alberto Cairo, Ricardo Reis, Bernardo Soares o Vicente Heredes, entre d'altres. A molts d'aquests heterònims, l'autor no només els va donar un nom, també els va atorgar uns trets ben singulars, un estil propi d'escriptura i fins i tot una biografia amb dades concretes i detallades. El llibre de Desassossec és una obra difícil de classificar. No és un assaig, ni una novel·la, ni un poemari. Més aviat es tracta d'un recull de fragments escrits en prosa a manera de diari personal, on l'autor reflexiona sobre diferents qüestions com la literatura, la filosofia, la política o la religió, entre d'altres. Els textos que integren el llibre del Desassossec són atribuïts a Bernardo Soares. El llibre del Desassossec és una mena d'autobiografia d'idees i emocions, més que d'esdeveniments o fets ocorreguts, ja que per a Soares, el pensament analític i la reflexió individual sempre van resultar molt més enriquidors que qualsevol participació activa en l'àmbit social. L'escriptor tenia el convenciment que cap experiència col·lectiva podia enriquir-lo tant com el fet d'aprofundir en l'anàlisi de la pròpia percepció. Aquest procés, però, només el podia concebre des de la solitud de casa seva o entre els murs del seu despatx a la Rua dos Douradores, al barri lisboeta de la Baixa. El món exterior resulta frívol i trivial en comparació als somnis, que emergeixen a la superfície del seu pensament de forma molt més real que la realitat mateixa. Considera l'art la millor forma d'evitar actuar o viure, i el defineix com l'expressió volitiva de l'emoció. La realitat, per l'escriptor, és un episodi de la imaginació. Soares defensa la necessitat de saber com viure amb la solitud. Segons ens explica, la por a estar sol és un símptoma de debilitat que impedeix assolir una sensibilitat autèntica. Malgrat tot, en algun fragment reconeix la dificultat de conviure plenament amb aquesta solitud. Espero que us hagi agradat aquesta recomanació. Es tracta d'una obra que us aproparà a la figura de l'emblemàtic escriptor portuguès, una de les més influents de la literatura contemporània. Recordeu que podeu trobar el llibre del Desassossec a les biblioteques de Barcelona i no oblideu de fer els vostres comentaris a Vivarnablog i al canal YouTube de les biblioteques de Barcelona.